Avui culmina la celebració de la setmana contra la leucèmia i en diferents ciutats se celebren actes per sensibilitzar sobre aquesta malaltia. L'objectiu, aconseguir més diners per continuar investigant-la. Cada any se'n detecten 5.000 nous casos a tot l'estat. Té més bon pronòstic en nens que no pas en adults, en concret 3 de cada 4 menors afectats supera la malaltia i d'adults 1 de cada 2. Veuran que en aquest cas l'índex de supervivència cau fins al 50%. A Barcelona, més de 50 malalts i persones que l'han superada han sortit al carrer per explicar què és la leucèmia i aconseguir noves donacions. Han estat 2 hores per Barcelona explicant la seva lluita personal contra la leucèmia i com han aconseguit vèncer la malaltia. Doncs fa 6 anys em van diagnosticar leucèmia linfoblàstica aguda i em van anar a transplantar a Vall d'Hebron. La Fundació Josep Carreras en 3 setmanes em van trobar 2 cordons umbilicals. Fins ara hem sortit molts i hi ha que lluitar a tope i agafar molta força i que és possible curar-se. El tractament és molt dur, però te n'en surts. A les mans porten globus en forma d'SMS, que simbolitzen tots els missatges de donatius que ha rebut aquesta setmana la Fundació Josep Carreras contra la leucèmia. L'objectiu? Aconseguir diners per poder comprar un separador celular d'última generació. No fa tants anys el diagnòstic de leucèmia era sinònim d'un diagnòstic fatal. Avui en dia curem els nostres professionals, els hospitals curen la meitat dels adults i 75-80% dels nois, dels nens i nenes. Això vol dir que hem progressat molt, vol dir que la recerca ha progressat molt, perquè la recerca que progressi li hem de donar mitjans. I el repte s'ha superat perquè la màquina que permet aïllar les cèl·lules en grups i separar-ne les bones de les dolentes val 38.000 euros. I amb els SMS rebuts fins avui ja se n'han aconseguit més de 49.000. Amb la resta de diners recaptats també es compraran altres equips de laboratori que serviran per fer recerca. Sònia Poll, TV3, Barcelona. Invertir en les persones...